La pseudoliberal Isabel Díaz Ayuso ha complit la seva amenaça. O me lo dicen en espanyol o me saldré. La presidenta de la Comunitat de Madrid ha abandonat la conferència de presidents en sentir a l'Endacari i Manol Pradales parlar èuscar. Per a ella, parlar català és poc més que una corruptela que no pienso pagar des de la Comunitat de Madrid. Per a molta gent, Ayuso representa una alternativa liberal dins de l'estatístic conservador Partit Popular. Però el posicionament que demostra en aquestes intervencions en contra de l'ús de l'èuscar i el català a la conferència toca frontalment en un principi essencial del liberalisme com és la igualtat jurídica. La igualtat jurídica és el fet que tots els ciutadans d'un estat posseeixen els mateixos drets. És a dir, són iguals davant la llei. Ayuso posseeix el dret a parlar la seva llengua materna, el castellà, a tot l'estat espanyol. Dit d'una altra manera, el dret a que la resta no li impedisca parlar la seva llengua materna. Això és un dret negatiu. El dret a que els altres no t'impedisquen fer una cosa. Ayuso també té el dret positiu a ser entesa quan parla la seva llengua materna. Un dret positiu implica un deure per a la resta d'individus. En aquest cas, tots els espanyols tenen el deure d'entendre el castellà. Com li garantim el seu dret a Isabel? Principalment, però no únicament, en la presència obligatòria del castellà al sistema educatiu. Si tots estem obligats a aprendre'l per completar exitosament l'educació obligatòria, Isabel podrà ser entesa a tot arreu de l'estat espanyol. A una altra banda, tenim el cas dels ciutadans no castellanoparlants de l'estat espanyol. El fet que siga un cas diferent ja demostra que no existeix igualtat jurídica al respecte. Estos ciutadans de segona posseeixen el dret negatiu a no ser violentats per parlar les seues respectives llengües maternes únicament a les comunitats autònomes on comparteixen règim de cooficialitat en el castellà. Fora d'aquests territoris, i a diferència d'Isabel, no tenen dret a parlar la seva llengua materna. Quant al dret positiu d'obligar els seus conciutadans a aprendre la seva llengua materna durant l'educació obligatòria, és un dret que depèn dels estatuts d'autonomia de cada comunitat reconèixer i dels governs autonòmics garantir, i que en tot cas no és extensible a la resta de comunitats autònomes. De nou, desigualtat jurídica, privilegis per als castellanoparlants i discriminació per a la resta. És per això que en el cas específic de la conferència de presidents, l'única manera que queda per garantir la igualtat lingüística entre els assistents és usar mitjans de traducció. Però Ayuso no vol igualtat. Ayuso vol supremacisme i submissió. Dos coses que tot individu ha de denunciar categòricament per tindre el dret moral a autodenominar-se liberal.